no hi poden haver comarques de primera i comarques de segona, i que s'han de poder desenvolupar projectes de vida i de futur arreu del país. I perquè això sigui d'aquesta manera, el més essencial és l'aigua. Sense aigua no hi ha vida. Ha succeït aquí a les Garrigues, a la Mancomunitat, doncs ha de tindre solució. Així ho entenem des de Junts per Catalunya. Hem fet una reunió de treball amb el president i els alcaldes de les comarques de les Garrigues i del Segrià. Entenem que és una problemàtica que doncs, no es pot resoldre només ara repartint ampolles. Com a grup parlamentari farem dues coses. La primera és que convidar a compareixer el Parlament de Catalunya a la Mancomunitat perquè puguin explicar a tots els grups parlamentaris i per tant a tota la ciutadania de Catalunya la problemàtica del dia a dia que està vivint la Mancomunitat, i també com a grup parlamentari impulsarem i proposarem una proposta de resolució per tal que es realitzin aquelles inversions que tant a curt termini mitjançant els filtres com a llarg termini mitjançant les interconnexions que siguin necessàries amb les diferents conques es pugui resoldre un problema per aquest territori que afecta a 25 ajuntaments, 25 municipis que es mereixen el dret de poder desenvolupar projectes de vida, de tindre aigua i de tindre aigua de qualitat i potable. I bueno, ja han explicat la problemàtica que tenim a curt termini i a mig i llarg termini. Quan ho han tomat, ho presentaran al Parlament, que crec que és la casa de tots, i és allí on han totes aquestes inversions i aquesta problemàtica s'ha de resoldre. I bé, esperem que tot això arribi a bon port i que totes les inquietuds i tots els missatges que tenim la Mancomunitat se facin realitat aviat.